Ja no ens alimenten molles, ja volem el pa sencer. Vostra raó es va desfent, la nostra és força creixent. Les molles volen al vent. Diuen, si no et donen, pren. No és de lladres dir amén. Quan la suor del que fem no l'aixuga el que rebem, mullant d'or el qui ens la pren. És qüestió de saber clar fins quan hem de treballar per el sou que ens fan guanyar, per el sou que ens fan guanyar. Llavors ja podrem jutjar el que vol dir explotar. Una de les coses que passa avui aquí, que ja fa dies que passa en aquest país, és la victòria de l'Ovidi. L'Ovidi ha guanyat de carrer i continua guanyant cada dia que passa. Els personatges que actualment ocupen la Generalitat Valenciana i la majoria a les Corts van negar la celebració de l'any Ovidi. I l'any Ovidi s'està celebrant cada dia amb més força i avui aquí n'és un exemple preciós. Aleshores, a la congregació, els germans dirien desaprovant com l'ocell que deixa el niu, així l'home que abandona el seu indret, mentre jo, ja ben lluny, em riuria de la llei i de l'antiga saviesa. Vam parlar amb el seu amic i el nostre amic, company de lluites, l'Antoni Miró. Vam fer un monument que jo crec que és el monument en aquests moments més fotografiat de la ciutat i més visitat de la ciutat, perquè venen de moltes comarques a compartir l'estàtua i les fotos de l'Ovidi. I per tant jo crec que això és una de les assignatures pendents que tenia la ciutat. Van canviar el passeig del viaducte i li van posar el nom de Passeig Ovidi Montllor. Van fer una ruta, un itinerari per a visitar els espais de l'Ovidi. I ara en aquest any, per a sintetitzar-ho molt ràpid i per no llevar massa temps, hem fet exposicions monogràfiques. Aquesta que veu aquí és una d'elles. L'Ovidi, que ha fet de tot en esta vida, es deixava els telers anant i se n'anava a carregar monyos. I la primera aproximació que jo vaig tindre va ser a través de ma mare, que li tenia una certa estima per algun vincle familiar, però sense fer una avaluació ni una aproximació directa a lo que era la persona ni el personatge en aquells moments, que era quan començava ell a desenvolupar-se. En posterioritat, ja com a membre d'un comitè d'empresa, d'una asignatura d'allí d'Alcoi, era el recurrent, la vaga dels mataixos de banyeres, una vaga indefinida de 60 dies. Jo personalment vaig cridar al Raimon, vaig cridar a l'Ovidi i sempre estàvem predisposats i compromesos, com no podia ser d'una altra manera, a participar, a col·laborar, a realitzar actes i presències compromeses. Em va conèixer l'Ovidi i jo quan jo era pintor i ella cantava i això. Vivia a Barcelona i no coneixem de xiquets, com seria el món natural, però no coneixem més madurets, sobre els 20 anys o per ahir, una mica abans. Vam connectar molt ràpidament, teníem idees molt semblants, ens vam entendre immediatament i vam fer molt amics fins a ser el més gran amic que he tingut en la vida. Jo crec que sempre tindré. Una de
les coses boniques d'anar pel món parlant de l'Ovidi és que descobreixes l'estima que se li guarda, no? El Toni Miró li guarda l'habitació, però pràcticament no, a cadascun dels pobles on hem anat parlant de l'Ovidi Montllor sempre surt algú que t'explica el seu Ovidi, o algú que tragava una vegada una casset enregistrada, qualsevol cosa. Actor, adroguer, botiguer, cambrer, cantant, dependent de teixits i de farmàcia, descarregador de camions, enquestador, ferrer, fuster, locutor de ràdio, manobre, mecànic, mosso de magatzem, obrer del tèxtil, que això vol dir canoner, ordidor i teixidor, pagès, pastor, peixater, perruquer de senyores, picapedrer, reporter, representant de prestatgeries metàl·liques, solfatiner, venedor ambulant i punts suspensius. Aquest és un obrer de cap a peus. Una nit de lluna plena tramuntarem la carena lentament sense dir res. Si la lluna feia el ple, també el feu la nostra pena. A Catalunya deixi el diadema partida, mitja vida condormida, l'altra meitat vingué amb mi per no deixar-me sens vida. Avui en terres de França i demà més lluny pot ser